fons de dret. Per què existeixen aquestes fonts? Bàsicament perquè no existeixi el principi de llacuna legal. És a dir, si nosaltres tenim una queixa o un conflicte amb un empresari, qualsevol tribunal de justícia o representant judicial ens ha de donar una solució, sigui bona o sigui dolenta, però una solució. L'Estatut marca les normatives generals. Els convenis col·lectius, que és una altra font de dret, com podem veure, marca el marc de normativa de convivència i drets i deures de treballadors i empresaris d'un sector determinat o d'una empresa determinada. De convenis col·lectius n'hi ha de molts àmbits. Hi ha àmbits sectorials, també tenen un àmbit geogràfic, com poden ser nacionals, provincials, autonòmic i fins i tot d'una empresa específica. Sempre i quan no conculqui, no vagin en contra de l'Estatut dels Treballadors, es pot realitzar qualsevol tipus d'acord. És a dir, un exemple, l'Estatut parla de 2 pagues extraordinàries que han de tenir tots els treballadors dintre l'ordenament jurídic espanyol. Un conveni col·lectiu pot aprovar 3, 4 i les pagues que consideri oportunes, perquè volen motivar o incentivar especialment els seus treballadors. I això és factible. Una altra norma, fons de dret, són els contractes de treball. Els contractes de treball no deixen de ser una comunicació entre l'empresari i el treballador, en el qual s'estableixen les condicions individuals de treball en un principi de mutu acord, on s'estableixen la jornada, els salaris, les categories, el dret de pagues, una mica el marc de referència i on s'especifica fins i tot el conveni col·lectiu en el qual es regula aquesta relació laboral. El contracte de treball no deixa de ser un contracte d'adhesió. Què vol dir? Aquí les dues parts no estan equiparables. L'empresari té la paella pel mànec, que és la persona que pot realitzar més pressió, la que té la capacitat de treballar, per la qual cosa el treballador, vulgui o no vulgui, s'adscriu a totes les condicions o normes que estableix el contracte de treball. Això no vol dir que alguna d'aquesta norma estigui versada amb la llei vigent, que pugui resultar abusiva. Podem sol·licitar fins i tot l'anul·lació parcial d'aquesta clàusula que pot resultar abusiva, que s'ha d'analitzar i un cop s'aplica hi ha un procés de reclamació pertinent i regulat per això. Per tant, el contracte en si mateix continuaria vigent, l'única cosa que aquesta clàusula quedaria anul·lada i, evidentment, això passaria per intentar negociar o arribar als estaments judicials pertinents. Una altra font de dret corresponent són els usos i costums. Quan manca llei, quan manca conveni o quan manca un contracte sobre una situació que nosaltres hem d'al·legar a favor dels nostres interessos, podem recórrer als usos i costums. Aquestes normatives no són escrites, no estan regulades per cap norma. No deixen de ser normes per elles mateixes, mil·lenàries, d'una manera de fer, d'una manera de resoldre els problemes de caràcter laboral, acostumen a tenir un àmbit local o professional molt concret. I són difícils d'al·legar. És a dir, un jutge no té l'obligació de conèixer els usos i costums. Per tant, la càrrega de prova correspon al treballador que al·lega a favor dels seus interessos. Altres fonts del dret són els principis generals de justícia, els principis d'aplicació del dret laboral. Aquests són uns quants que ara comentarem i que són interessants i que s'apliquen només en el cas que no existeixin ni lleis ni costums. O sigui que, perquè evidentment no són una forma d'entendre el dret laboral, el que és just en aquell moment, i no estan per escrit. Anem a veure un d'ells, que és el principi de norma mínima. El principi de norma mínima vol dir que existeix un ordre de prelació, és a dir, hi ha normes que valen més que unes altres. L'ordre bàsicament és que una llei val més que un conveni val més que un contracte val més que un costum val més que un principi general de justícia, en aquest cas. Hi ha un ordre, però amb la normativa laboral hi ha el principi de norma, vol dir que si hi ha una llei d'inferior categoria que afavoreixi el treballador, s'aplicarà aquesta, per exemple. Imagineu, l'Estatut és una norma, com hem comentat abans, que indica que ha de tenir el treballador com a mínim 2 pagues extraordinàries. Si el conveni col·lectiu, que no deixa de ser una resolució, un decret legislatiu corresponent, fixa 3 pagues, davant aquesta situació, què entenem que ha de prevaldre? Per lògica, si apliquem el principi de jerarquia jurídica, la llei val més que el conveni.
però en aquest cas podem aplicar la norma mínima perquè és allò que afavoreix més el treballador. Per la qual cosa, davant el dubte, prevaldrà sempre les 3 pagues respecte a les 2 pagues, com veieu una mica amb la resolució que es planteja d'aquest cas. Un altre principi és el indubio pro operario. En cas de dubte, sempre se li ha de donar raó al treballador. És un latinisme que s'aplica en aquest sentit. Per exemple, un altre cas. Si imagineu, vosaltres, que hem de calcular una indemnització. A l'hora de calcular la indemnització s'està parlant de que la indemnització es paga sobre el salari d'un treballador. I per un altre cantó es pot interpretar, llavors ve el dubte de que si aquesta indemnització la pagarem en concepte només del salari o bé incloent les pagues o no. Llavors en aquest cas doncs hem d'aplicar allò que, davant el dubte, si no està definit amb el conveni col·lectiu, allò que afavoreixi més al treballador en aquest sentit. Per la qual cosa aplicarem el criteri del salari, i el salari és un criteri bastant ampli en el qual hi queden incloses el propi sou, les pagues i els plusos, a l'hora de calcular una indemnització del treballador. És a dir, no aplicarem simplement els conceptes salarials típics, sinó allò que genera a l'hora de realitzar una prestació laboral, basada en aquest principi pro operario. Irrenunciabilitat de drets. Això és un principi que a vegades costa una mica d'entendre, és a dir, generalment el dret laboral és un dret molt proteccionista. Això fa que les persones no es puguin renunciar fins i tot als seus propis drets. I això passa, bàsicament, amb el tema de les vacances. Aquesta situació es dona molt sovint. Generalment, quan es generen les vacances? Generalment es generen amb l'any natural i en proporció al que s'ha treballat. Imaginem una situació molt clara. Una persona s'incorpora al mes de novembre i es planteja el dubte si té dret a gaudir de vacances. Generalment, per cada mes de treball es generen 2 dies i mig de vacances. Per tant, aquesta persona, si hagués començat a novembre, tindria dret a 5 dies. Aquesta persona pot renunciar a aquests dies. Anem a continuar amb el segon apartat, que és organismes bàsics en les relacions laborals. Anem a veure quins organismes regulen les relacions laborals entre empresaris i treballadors. En primer lloc, ens trobem a la Inspecció del Treball i Seguretat Social. Aquest organisme vigila o vetlla per tot el tema de l'ocupació dels treballadors, la seguretat social i la prevenció dels riscos laborals. Aquest organisme d'inspecció, que depèn del Departament de Treball, hi ha un quadre d'inspectors de treball que el que fa bàsicament és regular o intentar intermediar en situacions de conflictivitat o de reconeixements de deures, i també poden efectuar inspeccions in situ als llocs de treball per veure si els empresaris apliquen la normativa laboral vigent, estan al corrent de pagament de la seguretat social, així com la confecció de nòmina, les assegurances socials, i poden revisar la política de contractació que té l'empresa i mirar si efectuen un bon compliment de la normativa laboral vigent. I poden ser persones que es poden presentar a l'empresa, demanar identificar els treballadors, demanar documentació a inspecció. Generalment, a l'inspecció també pot actuar d'ofici. A vegades realitzen campanyes perquè van buscant algun aspecte concret de la normativa laboral que no estan complint. Per exemple, un cas típic seria si la llei que estableix la contractació de discapacitats, que generalment les empreses de més de 250 treballadors han de tenir un percentatge determinat de persones discapacitades, si aquesta normativa es compleix. Llavors et fan un requeriment i et demanen si tens persones amb aquestes condicions físiques o psíquiques determinades, amb un grau d'incapacitat determinat, i si compleixes la normativa. I si no, et poden instar en un període determinat contractis aquest perfil de persones que la normativa te n'obliga, vigent. Seria un cas com qualsevol altre. Llavors, parlem d'un altre organisme molt important, que és la jurisdicció laboral. La jurisdicció laboral és quan realment tenim una situació de conflicte laboral perquè no s'ha aplicat bé una norma, perquè no s'està complint el que marca el conveni, el que marca el contracte. Quan generem una conflictivitat greu que no s'ha pogut resoldre per un procés de negociació entre empresari i treballador, o situacions d'extensió del contracte o encomiadament injustificat,
doncs una de les dues parts se sent vulnerada, se sent vulnerable i vol d'alguna manera que li reconeixin els seus drets. Els drets que no s'aconsegueix ser reconeguts a instància de l'àmbit de l'empresa, doncs tens la possibilitat d'exportar-los a uns àmbits més objectius. Llavors, per això tenim l'administració de justícia. L'administració de justícia és el tercer poder que defineix un estat de dret com és el nostre, en el qual, en situacions de conflictivitat, doncs té uns criteris, té una normativa, una doctrina que s'aplica en aquests casos, i el que s'ha d'intentar resoldre problemes que en l'àmbit de l'empresa no es poden resoldre. Què s'ha de fer en el cas d'una conflictivitat? Insisteixo, quan hi ha un tema conflicte, sempre s'ha d'intentar recórrer a la negociació amb l'empresari, és el que recomano. Però si encara així no es pot arribar a un acord i les postures estan molt distanciades, prèviament d'anar al jutjat de lo social, que és el que té la competència en matèria laboral, s'ha d'anar a un organisme conciliador, que és el CEMAC, que és el Centre de Mediació, Arbitratge i Conciliació, en el qual està dirigit per un advocat de l'Estat i que fa d'intermediador. Intenta arribar a un acord a l'aveniença entre les parts. Moltes vegades aquest procés de negociació que no es dona a l'àmbit de l'empresa per postures molt confrontades, davant un administrador públic, doncs els conflictes es poden resoldre i s'arriba a un pacte abans d'anar a judici. Si aquest procés de conciliació no s'ha dut a terme, l'acte es trenca sense avenència, llavors ja pots esgotar la via judicial laboral. Aquest període, tu tens des del moment en què es produeix la situació de conflicte, disposes de 20 dies, però prèviament has de realitzar el tràmit de la papeleta de conciliació davant el CEMAC. Si no fas aquest tràmit, no pots anar a la instància judicial pertinent. A partir del moment en què hi ha aquesta situació de conflicte evident, pots presentar la demanda judicial davant el jutjat de lo social pertinent. Pot passar que tu en una sentència, si vagi en contra dels teus interessos, i encara pots recórrer al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i en tot cas a la Sala Social o fins i tot arribar al Tribunal Suprem. És a dir, tenim diverses vies de recurs. Una mica per resumir, hem de presentar la papeleta de conciliació davant el CEMAC. Si no n'hi ha acord, s'ha d'obrir la via judicial. En primera instància anirem al jutjat de lo social. Si la sentència no és favorable als nostres interessos, podrem anar al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i fins i tot es podrà recórrer un altre cop i anar a la Sala Social del Tribunal Suprem, que és el màxim òrgan judicial en aquesta matèria. I aquí s'acaba la via de recurs. Anem a veure un cas una mica per especificar aquesta situació. Imagineu que la Carla treballa a una infermeria. El 20 de setembre de 2009 rep una carta que indica la seva extinció del contracte i la quitança corresponent. La Carla no està d'acord i decideix demandar. La carta s'ha d'adreçar directament al jutjat. Com hem indicat abans, no pot fer-ho. Abans ha de passar ha d'efectuar una papeleta de conciliació davant el CEMAC corresponent del seu partit judicial de la ciutat on s'hagi produït aquesta extinció. Quina jurisdicció recorrerà aquest cas? La jurisdicció laboral, és a dir, el jutjat de lo social. Pot proposar algun recurs contra la sentència que es dicti. Quin és el que resol? En aquest cas, la primera instància seria el jutjat de lo social, després anirem al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya i, en última instància, la Sala Social del Tribunal Suprem.